Bon dia, entusiastes del valencià que voleu aprendre a utilitzar-lo com Déu mana en àmbits d'ús formals. Avui parlarem de les unitats fraseològiques, que són com l'oxigen, omnipresents i essencials, però que només ens recordem d'elles quan ens falten. Les unitats fraseològiques són combinacions de paraules que en una llengua tenen més freqüència combinatòria que la resta. Tenen molta freqüència combinatòria, per tant, descartem que siguin trens de rodalia. Algunes d'elles tenen una estructura molt consolidada, com per exemple, a cau d'orella. Els trens de rodalia arriben sempre tard, no tenen freqüència, per això l'acudit. O bé poden ser simples concurrències de dos paraules, com de debò, de gaidó, de gorra. La freqüència combinatòria dels elements fraseològics forma part de l'ús genuí que fan els parlants d'una llengua. És per això que és tan difícil d'aprendre per als no natius, com els idioms o els phrasal verbs en anglès. Un parlant no natiu pot entendre ràpidament que la locució a deshora significa fora de temps. A deshora! Però si de retop es troba amb la locució a dojo, potser no entén a la primera que de retop significa de rebot, ni que a dojo significa en gran quantitat. A dojo, a dojo... Sempre serà més fàcil entendre locucions com ara agrapats, en abundància. A trenc d'alba, quan s'està fent de dia. Fer un cop d'ull, una ullada. Un cabàs, un fum, abundantment. Ple de gom a gom, completament ple. Que altres amb significat més metafòric, que si no coneixem la llengua en profunditat no entendrem. Com ara, sense solta ni volta, sense sentit. A la regalada, abundantment. A rajaploma, tal com venen les coses, sense pensar-se-ho. En un 3 i no res, de seguida. Fer campana, no anar a classe. Seguiu ahí o heu fet campana? Ara que ja coneixem un poc la teoria de la fraseologia, vos propose un poc de pràctica. Ara vos plantejaré dues opcions i heu de dir quina penseu que és la correcta. Pregunta 1. Quina d'estes locucions no significa abundantment? A la regalada. B, de retop. C, un fum. La correcta és la B. De retop vol dir de rebot, que és com molts haureu endevinat la resposta. Ok. Abundantment es pot dir de moltes maneres. Un fum, a la regalada, a dojo, un cabàs. Pregunta 2. Què significa la locució a rajaploma? A, no voler veure la realitat. B, desbaratar-li els plans a algú. C, fer les coses sense pensar-se-ho. La correcta és la C. Fer les coses a rajaploma és fer-les tal com venen, sense pensar-se-ho. Com vaig acceptar jo esta feina. Per a dir no voler veure la realitat, podem dir amagar el cap sota l'ala. Per a dir desbaratar-li els plans a algú, podem dir xafar la guitarra. I quina relació hi ha entre eixa expressió i el que vol dir? Ara mateix no cap. I per això la llengua és tan bonica i tan punyetera. Perquè una combinació de paraules es considere una unitat fraseològica, ha de complir alguna de les característiques següents. Que estiga formada pels elements repetits, per damunt, de mica en mica, a poc, que continga alteracions estàtiques com ara ritmes, al·literacions o paranomàsies. Si fa no fa, aproximadament, ni gota ni gens, de cap manera. 3. Que siga una unitat fixada, és a dir, que aparega sempre igual. Les unitats fraseològiques poden tindre anomalies de concordança o gramaticals. A deshora, a una hora fora del normal. A correcuita, amb presses, precipitadament. M'explique. Vingren 300 persones a correcuita, però arribaren a deshora. Són 300 persones, però correcuita i deshora van en singular perquè són unitats fixades. 4. Que tinga caràcter idiomàtic, és a dir,
que el significat de l'expressió no siga la suma del significat dels seus elements, sinó que tinga un sentit metafòric. Estar com un llum. Estar boig, però no encens cap llum. Tocar el dos. Anar-se'n, però no toques cap dos. Estar a matadegolla. Portar-se malament, però no cal degollar ningú, que no estem en la Revolució Francesa. Sí, que la paraula o combinació de paraules estiga adaptada a uns usos comunicatius concrets, com en el cas de les interjeccions. Ei, hola, gràcies, nyas coca. Parlant de nyas coca, no hi ha berenar per així o què? Ara que ja hem repassat un poc de teoria, vos propose un poc de pràctica amb un altre exercici. En aquest exercici vos plantejaré dos opcions i heu de dir quina penseu que és la correcta. Pregunta 1. Com diríeu de cap manera? A. A correcuita. B. Gens ni miqueta. La correcta és la B. I si heu fallat és que no sabeu gens ni miqueta de fraseologia en valencià. Seguim. Què vol dir estar a matadegolla? A. Estar a males amb algú. B. Estar explicant la Revolució Francesa als alumnes de l'institut. La correcta és la A. Però és cert que el pobre professorat d'institut també té dies d'estar a matadegolla i no necessita traure un ganivet perquè l'expressió siga correcta. Les unitats fraseològiques es poden classificar en concurrències, locucions i enunciats fraseològics. Les concurrències són probabilitats altes que en una llengua dos paraules apareguen juntes. Per exemple, gestació subrogada, a poc, arma de doble tall, estar en contacte. És difícil aprendre-les perquè no tenen una norma unificada, sinó que s'aprenen a força de fer servir la llengua. Hola? És l'oficina de gestació subrogada? Sabien que el seu negoci és una arma de doble tall? A poc, tranquil·litat. Ara li passe el contacte del meu advocat, que és de l'estil del de Breaking Bad. Bé, en una prova de certificació potser és millor que no sigueu tan teatrers com jo. Només un poquito. Una micoteta. Locucions en tenim de dos tipus. A, locucions pròpiament dites, a tort i a dret, a cabassos, d'hora, sense solta ni volta, ni fa ni fum. B, frases fetes. Dir alguna cosa amb el cor a la mà, estar com figues en cofí, anar com cagalló per sèquia. La frase feta estar com figues en cofí és equivalent a la locució estar ple de gom a gom. Però heu de tindre en compte que no totes les expressions fraseològiques formen part de l'estàndard. Per exemple, anar com a cagalló per sèquia. No forma part del valencià estàndard, sinó que és vulgar i, per tant, no convé utilitzar-la en una declaració judicial, en una tesi doctoral ni en un discurs d'investidura, posem per cas. Senyor jutge, em vaig saltar el control policial perquè anava com cagalló per sèquia per arribar al bar de la meva dona. Li pareix poc? També tenim els enunciats fraseològics, que són enunciats amb significat complet, és a dir, que poden anar a soles en una interacció comunicativa i continuen tenint sentit. No demanes un augment de sou que no està al forn per a rosques. Això vol dir no estar ben disposat a algú per a sostenir bromes, converses, molèsties. Això són figues d'un altre paner. Què vol dir? Això és una altra cosa. Això s'allunya del tema. Qui dia passa, any empeny. Què significa que tota pedra fa paret, que darrere de l'1, el 2. Li diu el mort al degollat, qui t'ha fet eixe forat? Esta és una dita típica valenciana que serveix per a recriminar en els altres allò que nosaltres tenim agreujat. Escolta, no parles massa bé l'anglès, Li diu el mort al degollat, qui t'ha fet eixe forat? També considerem les fórmules rutinàries com a enunciats fraseològics. Les fórmules rutinàries són expressions que utilitzem en situacions comunicatives concretes. Per exemple, bon dia, bona nit, gràcies, adeu, deixa't de romanços, fins l'any que ve, no som ningú. Ha quedat clar? Repassem tot això amb un tercer exercici abans de picar sola.
Vos mostre diferents opcions i heu de dir quina penseu que és la correcta. Pregunta 1. Com diem la realitat té dos cares, una de bona i una de roïna? A. Això és una arma de doble fil. B. Això és una arma de doble tall. C. Això ni fa ni fum. La correcta és la B. Arma de doble tall és correcte. Sobre arma de doble fil, òbric fil. No. Tanque fil. Ni fa ni fum equival al castellà ni fu ni fa i significa no tindre cap importància. Seguim. Pregunta 2. Quina d'aquestes tres opcions té un significat diferent de les altres dos? A. Estar com figues en cofí. B. Ser figues d'altre paner. C. Estar de gom a gom. La correcta és la B. Estar com figues en cofí significa estar ple de gom a gom. Per tant, la A i la C són el mateix. Ser figues d'altre paner, en canvi, és un connector per a canviar de tema i abandonar la matèria que s'està tractant. L'Euríbor puja com l'escuma, com quan juntem Mentos amb Coca-Cola. Però això són figues d'un altre paner. Seguim. Pregunta 3. Quina d'aquestes expressions vol dir el mateix que demà serà un altre dia? A. Qui dia passa, any empeny. B. Dir alguna cosa amb el cor a la mà. C. Sense solta ni volta. La correcta és la A. Qui dia passa, any empeny. Sense solta ni volta indica que una cosa és absurda o contradictòria. Dir alguna cosa amb el cor a la mà vol dir amb absoluta sinceritat. Senyor jutge, estic d'acord que la meua defensa potser no ha tingut ni solta ni volta, però li diré una cosa amb el cor a la mà. El meu client acabarà en la presó, però serà el pres que millor utilitza les frases fetes. Déu proveirà. Abans d'acomiadar-nos, una cosa molt important. A veure, convé que en els exàmens de valencià no vos feu els sabudets i que feu servir només les expressions fraseològiques que conegueu en profunditat i que sapieu com i quan s'utilitzen. Compte comptat, ja s'ha acabat. Moltes gràcies per la vostra atenció i vos esperem en pròxims videocontinguts sobre normativa del valencià!